de repassar la competició olímpica de voleibol. I si parlem de voleibol i parlem a la Televisió de Catalunya, ho hem de fer amb el nostre analista de capçalera. Toni Alemany, bona nit. Hola, bona nit. Seguint amb atenció aquest torneig olímpic, segur, Toni, apassionant tant en homes com amb dones. Anem a analitzar, començarem pel torneig masculí. M'he permès la llicència d'assenyalar-te uns favorits. Tu em dius si estàs d'acord o no estàs d'acord amb els favorits, com a mínim a ser a semifinals, que et plantejo. Veiem la gràfica i em dius si estàs d'acord o no estàs d'acord amb aquests equips que et plantejo. Polònia, els dobles campions del món, els dos últims mundials, el 14 i el 18. Itàlia, que va ser plata olímpica a Rio. Brasil, que són els vigents campions olímpics, i l'equip del Comitè Olímpic Rus. Estaria per aquí o tens algun tapat que s'escapi d'aquests quatre? No, realment has donat bastant amb la clau. També n'hi ha altres equips com França o Canadà que estan fent un bon paper dins del seu grup i estan, en aquests moments estan classificats en tercera posició, el que li donaria peu a poder entrar als creuaments de quart de final. Però si jo em tindria que mullar tal com estic veient el vòlei masculí actual, veig molt forta la selecció russa. Crec que està un nivell per sobre de tothom actualment. I com has dit tu, Rússia, Polònia, Estats Units, Brasil, Itàlia, són equips que després arriba el partit clau del primer creuament que dona pas a poder-te ficar a semis o quedar-te fora. I això que Polònia, que era, com diem, la doble campiona mundial, va començar el torneig perdent contra Iran en un partidàs d'aquells apassionants, amb un 5è set, i de Polònia, és cert, que no és un desconegut, que Wilfredo León, el cubà de naixement, no és un desconegut, però és que cada partit que juga, Toni, és estel·lar, és espectacular veure Wilfredo León. Sí, és un jugador que marca diferències, ell solet, però sí que és cert que després quan comences a jugar amb equips com t'he dit abans, com Estats Units o com Rússia, tenen eines suficients com per poder aturar-lo. I a nivell col·lectiu jo veig, ja et dic, un pèl per sobre aquestes seleccions abans que la pròpia Polònia. Del Brasil-Itàlia, que va ser l'última final de la Volleyball Nations League, en veurem ara imatges, Toni, els brasilers que defensen el títol olímpic, creus que seran capaços de revalidar-lo? Aviam, Brasil és una potència mundial en el vòlei, és l'actual campiona olímpica. Veig que porta un any una mica irregular i pel que estic veient en els jocs, no les veig tan en forma com altres, com l'última Olimpiada. Però ja et dic, quan arriben els moments claus són molt competitius i evidentment que podrien ser un dels candidats a poder assolir-lo. Això ho veurem a partir de quarts, amb els creuaments, que seran els que definiran la diferència. Alguna actuació individual que t'hagi sorprès? Algun jugador que no el tenies en el radar i que en aquesta competició olímpica hagis dit, ep, aquí tenim un crac mundial. Bueno, aviam, no n'hi ha moltes sorpreses en masculí. En femení sí que n'hi ha alguna sorpresa. En masculí, el Wilfredo León és un jugador que ens té a tots candidats, no? pel seu estil de joc, la seva potència física. La resta n'hi ha jugadors molt, molt competitius i seria una errada dir només un nom. No? N'hi ha moltíssims jugadors que arriben a aquest nivell molt ben preparats a les Olimpiades. I realment estem gaudint molt del nivell de tots els jugadors. Vinga, parlem del torneig femení. Aquí et demano que ho fem a l'inrevés. Tu em dius les teves favorites i després veiem la gràfica que hem preparat, aviam si coincidim. Bé, aviam, jo veig bastant favorit. Sí, aviam, jo posaria la selecció Sèrbia, Estats Units i Itàlia com les que estan realment en el millor moment de forma en aquest moment de la competició. Xina és la sorpresa en negatiu, perquè tots pensàvem que estaria molt més per sobre. Actualment, si acabés ara, no estaria ni classificada perquè va cinquena i és l'actual campiona olímpica, no? Però bueno, encara queda algun partit que podria acabar agafant la posició. Jo ja et dic, Sèrbia, Itàlia i Estats Units són els que veig més favorits.
No sé si tu estàs d'acord. Vinga, resolem el dubte, aviam si estem d'acord o no. Bé, Sèrbia, vigents campiones del món i europees, Brasil, que tot i ser locals, només van poder ser quart finalistes a Rio, recordem, les italianes finalistes a l'últim Mundial i els Estats Units, que van ser bronze a Rio. Veiem imatges de la Sèrbia. Segurament Sèrbia és el rival a batre, és el gran equip ara mateix del voleibol femení mundial? Sí, sí. Té una jugadora que també està molt, molt bé, que és la Boskovic, jugadora que fa molts punts, que porta el lideratge de l'equip. Té un bloc molt competitiu, la selecció sèrbia, mentre que estem una mica en del vòlei femení, veiem una de les candidates sèries a guanyar. Sèrbia. Brasileres i italianes. Anem a les pròximes imatges que havíem preparat. Brasil, veus capaç de fer-se d'aquella decepció olímpica a Rio? El problema que té Brasil és que anava bastant bé i se li ha lesionat la col·locadora titular i és una base important per elles. Llavors aquí crec que patiran una mica per poder estar al màxim nivell. Tot i així, bueno, té una plantilla molt, molt bona, però amb l'agressió de la seva col·locadora ho passant malament. Toni, et volia preguntar, és segurament els nostres espectadors i espectadores entesos en voleibol ja saben, ja coneixen, que no hi ha ni l'equip espanyol masculí ni l'equip espanyol femení en aquests Jocs Olímpics. Està tan lluny ara mateix el voleibol estatal de les grans potències mundials com per estar en aquesta gran cita? Sí, sobretot per arribar a uns Jocs Olímpics estem bastant lluny, perquè classifiquen pocs, classifiquen 12 seleccions, i estar entre les 12 millors del món, Espanya està molt lluny. Per la pròpia competició estatal, el nivell de la selecció no és el que tothom desitjaria. No? Les jugadores que tenen un pes, o els jugadors que tenen un pes important, se'n van a jugar a altres lligues estrangeres amb més qualitat, tant a nivell professional com esportiu, evidentment, i això fa que la selecció, tot i que a nivell europeu no es podem queixar, perquè estem les dues potències de femenina i masculina als europeus. Jugar a mundials o jugar a olimpiades costa molt perquè t'has de classificar amb uns preolímpics molt durs. Amb l'excusa, Toni, de parlar dels Jocs Olímpics, de la competició de voleibol olímpica, i tenint davant nostre no només un exjugador de talla mundial de voleibol com és el Toni Alemany, sinó l'actual director esportiu del Voli Sant Cugat, volíem parlar de la temporada sensacional que van aconseguir les jugadores del Sant Cugat la temporada passada, aconseguint per primera vegada a la història classificar-vos per un play-off al títol. Aquestes són imatges del partit a casa contra la Barca a Menorca, en les eliminatòries ja pel títol, en els que veu fregar la victòria guanyant i llàstima d'aquell 5-7 definitiu. Va ser un moment gloriós, el de la temporada passada. Sí, sí. Nosaltres estem molt satisfets de la temporada que ha fet el primer equip del club. És una fita històrica, poder jugar uns play-offs pel títol i, bueno, al final no poder superar-los, però quedant cinquena posició, no era un dels objectius prioritaris, el vam aconseguir. Llavors estem molt satisfets de la temporada, sobretot la temporada del club en general, perquè nosaltres som un club eminentment de base i el club ha fet una temporada històrica guanyant campions d'Espanya, cadets, amb molts campions de Catalunya, amb totes les categories de base que tenim, i per nosaltres ha sigut una temporada paradòxicament brillant, no? Perquè amb la pandèmia bueno, vam tenir les nostres restriccions com tots els esportistes i realment el club va fer un esforç molt bo per poder donar les mínimes eines a les jugadores per poder entrenar i al final s'han vist molts bons resultats, realment. Tu no parles exactament dels resultats perquè valores molt més la feina aconseguida, però ja els dic jo, dos campionats d'Espanya, un subcampionat d'Espanya, sis campionats de Catalunya, d'aquest, pels que no ho sàpiguen, el Club Voleibol Sant Cugat, dedicat exclusivament al voleibol femení, amb el suport de patrocinadors. Sempre ho diem, Toni, però és que és una realitat. Si no hi haguessin aquestes empreses com DSB, per exemple, no?, que donen suport econòmic al club, tot seria molt més complicat. Heu aconseguit retenir les bones jugadores, les grans jugadores
que teníeu la temporada passada. Es pot parlar de que és un projecte que es mantindrà aquesta temporada 21-22? Sí, sí, totalment. El bloc del, l'equip, del primer equip del Superliga 1 cara a la temporada que ve serà bàsicament el mateix. Tenim algun parell d'incorporacions de jugadores que venen de la base i mantenim el bloc de l'any passat, pràcticament. I és més, hem crescut a nivell d'estructura de club perquè el segon equip, que estava a la tercera categoria, a la primera nacional, va quedar campió d'Espanya de nacional i hem pujat a la Superliga 2. Llavors tindrem un equip a Superliga 1 i un equip a Superliga 2 on jugarem amb totes les jugadores del club, juvenils, cadets, algunes que estan en el programa del rendiment de la Blume i la resta que tenim al club, i tenim una fita molt històrica i molt ambiciosa i il·lusionant per davant. Per tant, podem dir que el set titular, les sis jugadores de pista que surten d'inici, més la Martona, la Lliure, continuaran la temporada que ve? Sí, sí. Grans notícies, no? Grans notícies pel voleibol català, pel club de vòlei Sant Cugat. Amb quins objectius aquesta temporada, Toni? Ara que ja heu tastat el que és el playoff pel títol, no val que em diguis que és la permanència, eh? Òbviament, sí, la temporada passada va ser molt bona i vam estar fregant una possible entrada a semifinals de la Lliga Iberdrola. Aquest any l'objectiu és intentar classificar la Copa de Reina, on van les sis primeres classificades de la primera volta, i tornar a lluitar pels play-offs i anar passant etapes. De totes maneres, som conscients de que continuem sent un club eminentment de base, amb jugadors en projecció. El que passa és que tenim un recolzament, com tu has dit, dels sponsors, com és DCV, sobretot, que aporta molts anys amb nosaltres i aposta per la continuïtat, i cada cop doncs, intentem ser més forts dins de la nostra modèstia amb la categoria, perquè no hem d'oblidar que jugarem una competició en equips molt professionals, on ells sí que tenen objectius molt més ambiciosos a nivell de guanyar. Però nosaltres no renunciem a res, perquè el grup ja ho va demostrar l'any passat, que és un grup competitiu, un grup totes de casa, totes catalanes, totes jugadores del país, i que volen tornar a demostrar que poden fer les coses com les van fer l'any passat. Gràcies, Toni. Seguirem des d'Esport 3, des de Televisió de Catalunya, tot el que doni de si. Intentarem fer més transmissions aquesta temporada. Jo t'ho dic a nivell particular. Saps que intento fer tota la força, la força que puc. I ho dic públicament perquè em sentin els meus caps. Intentem fer que el vol creixi també en impacte mediàtic i televisiu. Toni, agrair-te un cop més la deferència cap a nosaltres, que continuïs gaudint del vòlei olímpic i ja quan torni a començar la temporada tornem a parlar. Vale, moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. Gràcies al Toni Alemany. Avui sí que saps, Marc, qui va per davant el medaller. Ahir també ho sabies. Cada dia saps que faig trampa, m'ho miro abans d'entrar i et puc assegurar, Agustí, que la Xina, Japó i els Estats Units són les tres primeres ara mateix del medaller. I per aquest ordre, eh? Per aquest ordre.